Bon dia a tots i benvinguts al nou capítol de Casa Nostra. Avui continuem la xicoteta sèrie que vam començar el mes passat sobre les bandes de la nostra localitat. Avui ens trobem a la Unió Musical de Llíria, on entrevistarem a Vicent Balaguer, director de la banda de la Unió Musical, i volem reiterar el nostre agraïment a tots els membres de la Junta que han fet possible aquesta xicoteta entrevista, sobretot a Cristina, que ha estat al tanto de nosaltres i ens ha oferit totes les facilitats possibles per a que això aplegui a bon port. Reiterar també l'agraïment enorme que sent per la possibilitat de poder entrevistar i poder gravar en un lloc que ha sigut la meva llar durant més de 10 anys. Sense més dilació, vos deixo tots amb l'entrevista, espero que disfruteu moltíssim i sobretot, sed felices. Què tal, Vicent, com estem? Molt bé, i tu? Així estem, a tirar-li un ratet més. Molt bé. Abans de començar, per a començar sempre mos agrada fer una xicoteta pregunta, que són preguntes més personals a la persona que entrevistem. En aquest cas, què ha suposat per a vostè l'estar al capdavant d'una associació com la Unió Musical de Llíria? Perquè la veritat que sempre he tingut la Unió com un referent, ja no sols musical, sinó personal també, perquè jo recordo que quan començava, els meus pares me portaven a l'ensaio de quan anàveu al certamen o quan fèieu coses quan estava el mestre Pablo Sánchez Torrella, que recorda ensaios de la consagració de la primavera, del Dafnis, i després jo també vaig pertànyer així, soc fundador de l'orquestra de la Unió. I la veritat que, no un retorno a casa, però quasi un retorno a casa. Vostè, com a director, està en una posició de, no anem a dir de poder, però sí de direcció, valgui la redundància. Quina idea té vostè per a dur a futura banda? Perquè sempre hi ha dos tipus de perspectives. Hi ha una perspectiva que és més, diguem, per a pujar el prestigi de la mateixa banda, és a dir, guanyar certàmens, augmentar el renom i demés, i n'hi ha una altra que són directors més que es centren en fer créixer la societat, en crear escola i demés. Quina perspectiva voldries donar-li a la banda de la Unió Musical? La Unió és una societat un poc especial, perquè si tenen un centre integrat, tenen moltíssimes agrupacions que, diguem, ixa feina entre cometes de base ja te la fan. Entonces yo directamente me dediqué a lo que es la banda sinfónica. Y lo que tú dices, pues sí, en la banda sinfónica pues pots optar o a fer una banda, com diríem, formativa, ¿vale? Els xavals comencen a formar-se, o una altra com de prestigi. Jo crec que al final té que ser un tàndem 50-50, o sigui, la part formativa té que estar sí o sí, però també, clar, una societat com la Unió se mereix el prestigi que sempre ha tingut. Parlant d'experiències formatives, una de les coses que més s'adoleix en el món de la música i que molta gent documenta és aquesta formació en el tema de directors, perquè els directors, sí que és veritat que hi ha gent molt formada en tema de directors, però també molts casos de directors de música que són, diguem, a base de 4 cursets, hi ha una formació i entren com a directors de... El director al final és una figura tan important. És molt bona pregunta. El director, tu pensa que normalment, llevant dels últims anys, sempre ha sigut una persona molt formada. O sigui, si agarrem més directors d'abans, de menys de 50 anys, no en coneguen cap. I avui en dia hi ha compositors molt jovens. No dic que no siguin ni bons ni roïns, això és totalment diferent. Però, clar, el problema de la direcció és on estudies, amb qui estudies, com te formes. Molts companys meus han tingut que anar-se'n a l'estranger a formar-se. Jo, gràcies a Déu, he tingut la sort de pertànyer des de ben xicotet a formacions professionals. Jo vaig entrar en 15 anys en la Honda i sempre he estat en contacte amb directors. La meva formació és com diària, sempre he estat davant de directors. Qualsevol problema que he tingut, perquè vaig començar en la direcció un poc de rebot, perquè en Benaguasil, en la meva societat musical, el director es va ficar mal y yo en 14 años tendría que hacerme cargo de la orquesta. Entonces, claro, desde entonces pues siempre le preguntaba, yo qué sé, pues a Gómez Martínez, a García Asensio, a García Navarro, a todos los directors que veía, ¿y esto cómo lo haría? Y esto no sé cuántos, pues siempre han estat donant-me consells. Sí que han anat a cursos en José María Cervera, que él també ha tingut ja no sols una llavor formativa, sinó també ha sigut personal, no? Entonces, quan tens aquests vincles i aquestes experiències del dia a dia, realment això és el que fa el director. Al final, el director se fa en la tarima. Tenen també problema perquè, clar, on estudien? Si no tens l'instrument.
és molt difícil. Entonces, avui n'hi ha dient, veus molts directors que el CD el dirigeixen molt bé. Després fica una formació i la cosa canvia. Que recordo precisament quan anava al Conservatori Benaguasil que el mestre de banda, que era Pep Domínguez, i ens deia que a veure si mos suspenia banda com la recuperàvem, perquè tenim que contratar a 30 músics a 30 euros per cap. Clar, al final el director passa el mateix. Com vas a practicar? Efectivament. I a més, al final l'instrument, com diu el mestre García Sergio, l'orquestra és un instrument. Entonces, clar, quan t'estudies? Sí, la partitura tu te l'estudies molt bé, perfecte, però després és complicat. En casa soles, així, imaginant-te. Soy muy guapo, ¿no? Y lo marco muy bien. Sí, sí. No, però passa això, inclús en orquestres professionals moltes vegades ens venen directors en algun nom que ostres, te sorprenen tant pa bé com pa mal. Aleshores, podríem parlar de que seria necessària la implantació d'una educació concreta en temes de direcció? Sí, la veritat que sí. Passant a temes parlant de direcció, ja passant a la banda, no? Com està sent la dinàmica del treball? Pues ara s'ha ficat un poc en una voràgine, perquè com anem al certamen enguany, es comença ja a organitzar-se un poc els assajos, perquè se fan seccionals, se fan assajos un poc hasta online, perquè sí, tal qual. O sigui, la pandèmia, una de les coses bones que m'ha ensenyat és a saber gastar els mitjos que tenim. Jo ja hem fet reunions, per exemple, en el Fagot, per exemple, el diumenge. Estem fent una reunió online per distribuir els papers, perquè... Clar, què consisteixen aquestes reunions online? O sigui, què feu? Pues en aquestes primeres el que fem és mirar els papers, cadascú quina veu té que tocar, no sé, primer la distribució, però després sí que els ensayos se gravaran. Entonces nosotros grabem l'ensayo de forma que el músic està fora, sempre pot estar escoltant l'ensayo i és molt important, pues mira, el mestre s'hi marca a 4 ostres, pues així les referències el trobo. I aquestes coses, la veritat que en això la pandèmia ens ha ensenyat molt. És de les poques coses bones que ens ha donat. No? El reinventar-se, superar obstacles. Ara, m'has comentat el tema del certamen. La meva segona pregunta anava encaminada a quins actes realitzeu normalment, perquè quant de temps us al capdavant de la banda, aproximadament? Jo porto des de setembre, octubre de l'any passat. Aleshores, com s'implanta aquest canvi que teniu el certamen, però n'hi ha altres actes al final que també tindreu que realitzar? Sí, n'hi ha actes importants com és el concert de bandes, després també està el concert de Sant Miquel, de Sant Vicent, i el de la reina de la reina. I què més tenim? Importants són Nadal, per a mi, concert de bandes. Sí, això és importantíssim. I això són top. I després hi ha coses també que fem per el mateix, i llavors formativa. Jo sempre intento ficar algun solista, obres que ensenyen, perquè al final tu estàs preguntant de lo del director, no? Però jo el que sí que tirem molt en falta és en les bandes que tinguen el que antes se denominava maestro-director. O sigui, que no és un director propi, sinó que també és un professor més. De fet, en els parcials, jo sí me comporto exactament com quan estic en un parcial en la jove orquestra espanyola o la jove orquestra nacional, o sigui, nacional o catalano de València, que moltes vegades estic de profe, pues són classes més. Al final, en una societat d'estes no deixa de ser un professor més. Parlant de ser professor, quants alumnes tens actualment en la banda? Quins números se manegem en la banda de la alumnes meus? No, jo no en tinc. No, alumnes dic, en plan, el paral·lelisme, el que acabes de dir, no? Quants músics actualment té la banda a la Unió, aproximadament, per fer un número? Pues al certamen anem a pujar 140. I se'n deixa molta gent baix. Clar que... Són, a veure, evidentment no seran els músics que van de normal, no? Sí, per això t'he dit que tornant a la pregunta d'antes, no? Lo de la pandèmia ens ha ajudat en això a saber gastar el material que tenim. Claro, pues jo què sé, lo que t'està dient, pues gravar-se els ensaios perquè la gent puga escoltar els tempos que tu fas, el que és el dia a dia, i després, en coses més concretes, pues, jo què sé, pues, potser si tinc que parar en qualsevol músic, agarrar la partitura, mira, si jo vull que facis això, així... Claro, això abans ni se plantejava. Claro, i damunt ara que per Zoom i per tot això, pues, eso es. al mateix temps que estàs parlant en ell, mostrar la partitura i fer anotacions i demés. Tal qual. N'hi ha un problema endèmic, que ara que comentàvem el tema dels músics, que sempre ha hagut un problema endèmic que, des de la meva perspectiva,
hasta sempre, no sé si abans era el mateix, que és el de la no assistència. La banda de la Unió Musical i moltes bandes de prestigi de València és comprensible perquè contenen músics que estan potser treballant en l'estranger, que estan de concerts per tot el món, i clar, aquests músics saps que no pots comptar, però què podríem dir d'aquesta falta de l'assistència als assajos, a concerts i demés? Mira, lo primer que jo crec que és una falta de motivació, ¿vale? Però la motivació no pot compensar algo general. La motivació per mi és tindre un motiu per a algo. Els meus alumnes sempre dic, és que no estoy motivado, no sé quantos. Dic, no. Per estar motivat sols necessites un motiu i el tens que tindre tu. I això és el que ens falta un poc als majors que fomentar-ho en els joves, perquè moltes vegades són més pares que fem d'intermediaris perquè no vinguin, sempre se busquen excuses. Abans nosaltres anàvem a la banda sí o sí, a ensenyar, o sigui, no se contemplava una altra cosa. I ni se t'ocorria dir al pare, no, és que jo tinc un examen, no, això està prohibit. Ara no, ara, clar, la música passa com a un tercer o quart capítol. I és un problema que estem tenint totes les bandes. Mira, en Pedrito també comentava, en l'entrevista que li farem de la banda del Clarín, parlaven de que, clar, el que has dit tu ara mateixa, no? Que antes no se contemplava l'opció de no estar a la banda perquè era el que hi havia. Vull dir, tenies la teva feina... Bueno, eren al final les formes de vida d'aquell moment. Clar, avui en dia s'enfrontem a unes circumstàncies i a unes situacions de vida que han canviat totalment. Ja, però per exemple, en el futbol ningú se planteja no anar a un entrener. Sí, ¿vale? Toda la raó del món. Entonces, per això te dic jo... També sí que és de veres que la música, perquè jo tinc fills futbolistes, la música és totalment diferent perquè tu necessites a l'entrenar anar entrenat. Claro. El futbolista no, el futbolista entrena. I així moltes vegades també els xavals se pensen que així venen a entrenar. Sí i no. Així vens a entrenar el conjunt. La higiene personal que dic jo se la fa uno en casa. Claro. El mirar-se el passatge, el so, el picat, això no hi ha que fer-ho en casa. I no és fàcil. El certamen sempre és una motivació per aquestes coses que jo penso que, com dic jo, és el mal necessari. Afecta també aquesta motivació la falta de futur laboral dels músics? Com ha canviat en els últims anys? A veure, afecta, però jo crec que és a tot. Des que tu penses que un youtuber guanya el doble que el millor metge que n'hi ha en Espanya, pues ja. El problema és un poc la societat. És difícil fer entendre a la gent que pot entendre un futur. Sí o no ho sabem mai. Uno té que donar el màxim en la carrera que faig, després la vida ja decidís. Aleshores, clar, això també ha afectat el ritme de nova gent que elegís la música com a hobby. A veure, això és una cosa que no es pot dir obertament, però molta gent, i més en una institució com és la Unió, que té el sentit integrat, tens a molts músics que són músics per inèrcia, perquè els seus pares eren músics, ells mateixos estan apuntats a música, acaben en la banda i de sobte diuen, hòstia, tinc 20 anys i seguís vinguent a la banda i potser no és el que m'ha... Preferiria haver fet futbol. Sí, però penso que és una cosa normal que així tinc músics que alguns són molts bons metges i estan així, altres són músics professionals jubilats que podien no vindre perfectament i damunt són els que estic tots els dies en els ensaios. Per això dic que al final és una motivació personal, el que el músic que vinga als ensaios. I has notat que van entrar més músics a la banda o en canvi el número s'ha reduït? Clar, el dur poc de temps... Al final les bandes sempre són promocions. Hi ha promocions que potser tenen 30 o 3 anys que tenen 32, i això és un poc irregular. I tampoc porto jo tant de temps com per però en l'altra vida professional, en les teves experiències, o potser en Benaguasil, per exemple, en Benaguasil, o per exemple de professor com a tal, si has vist que el ritme d'alumnes que vas tinguent en violí, si no m'equivoco, no? De violí. Clar, han disminuït, ha pujat... En violí han pujat. També sí, perquè ha fet molt del Suzuki. Tu pensa que abans el Conservatori Superior en València sols no tenia uno, i ara n'hi ha 3 meses privats, o sigui, és moltíssim. O sigui que, en en aquesta perspectiva, tot el contrari, sinó que has vist que ha hagut un increment de gent que... Clar, en conservatoris avui dia n'hi ha en tots els puestos, per tant, tu saps la quantitat de gent estudiant que n'hi ha? Sí, o sea... Antes, professor de violí en València, n'hi havia 2.
Ara n'hi ha, no sé, 40, 50, 60... Clar, que cada un, en el mètode Suzuki, que és, El método Suzuki, per exemple. que és molt senzill, al final pot tenir una No n'hi ha. catarba. Claro, perquè és que moltes vegades sempre se pensen que sols el músic és el que està tocant en una orquestra. No, hi ha molts tipus de música, el que fa càmera, el que dona classes, el que fa gravacions, el que fa música lleugera. O sigui, hi ha moltes eixides que no solament és l'àmbit clàssic, no? Tornant un poc al tema del certamen, perquè n'hi ha una altra pregunta que volia fer, i és, Llíria, des dels últims anys, ha entrat en la UNESCO per la Porta Gran, no? Com a ciutat creativa de la música. Ha afectat d'alguna manera aquest nombrament a com se gestionen els actes de la banda? N'hi ha més actes, menys? La veritat que d'això no puc opinar massa perquè sols de l'únic que tenim ha sigut una de la versió de l'UNESCO, ha sigut una cosa que han gravat ara fa poc de Michael Ludon, que és un percussionista molt important, canadiense, i que això sí que té que veure en els actes de l'UNESCO. Per l'altre, jo crec que, clar, jo és que sols porto el que és el tema de la banda. En el tema de la societat sí que sé que han fet Corea, han fet moltes coses unides a la UNESCO. Tot el que siga per benefici de la societat i sobretot del músic. Ara que estem parlant de tema de Corea, si no m'equivoque mal, anar a l'orquestra, no, diferents músics a Corea. N'hi ha pensat alguna eixida de la Unió? Si n'hi ha aquests músics se vagin fent un poc la boca d'aigua? Home, propostes n'hi ha. O sigui, per exemple, jo en tinc una d'anar a Japó, però també necessita veure, primer tenir que veure com se desenvolupa el certamen i després també la implicació de la gent, això és important. Perquè en les societats, al final, si la gent no s'implica... Ara que parlàvem ara que has dit lo d'implicació, Llíria, igual que passa en Bunyol o passa en Cullera, té una particularitat que és la rivalitat en les dues bandes, tan sonada, que li dona també tant de prestigi a les societats. Què podries dir d'aquesta identitat o de sentiment de grup que n'hi ha o d'aquesta rivalitat, com es sent com a director? No deixis de ser, al final, la figura central que està ahí, al capdavant de... Sí, no, a veure, ja ara ho conec perquè se porta molts anys, però en principi sí que m'ha xocat. Jo vinc d'un poble de Benaguasil, ahí sols tenim una banda. I, clar, tots els meus amics, jo què sé, però sí, l'Agneu, ton pare, ton tio, els conec de tota la vida. I, clar, jo això no ho havia viscut mai. I la veritat que a mi m'entra risa, perquè al final molt de pique, però després tens sempre junts. Però sí que és de veres que aquest pique ben portat és molt bo per les dues societats. O sigui, el Madrid no seria el Madrid si no tinguera el Barça. Pues, la Unió no és la primitiva la Unió. A part, això és bonico, sobretot... Realment són la mateixa moneda, no? Les dues cares de la mateixa moneda. La veritat que el meu cas és particular, perquè jo me sent com en casa en les dues, perquè en la primitiva he sigut professor de violí quasi 10 anys. Així he sigut fundador, o sigui, amics ne tinc en els dos llocs, gràcies a Déu. Parlant un poc de Llíria, no, en si. Aquesta pregunta igual li resulta un poc complicada, però la situació social en Llíria és una situació tan complexa perquè en els últims anys, clar, ha passat de ser un poble d'agricultors, sobretot agricultors i poca indústria, a créixer, bàsicament, a doblar la seva població de 10.000, 11.000 habitants a passar a 25.000 que tenim actualment. I la diversitat ètnica també ha variat moltíssim. Tenim molta població àrab, molta població d'ètnia gitana, molta població romanesa. Clar, això es reflexa en les bandes? Hi ha un reflex d'esta població, membres que estan en les bandes? Per així no ho sé, però al final jo crec que també és una qüestió d'educació, però jo no parlo dels pares, potser d'escoles, d'intentar arrimar-nos un poc més. Jo recordo que no en Llíria, en Benaguasil, se van fer unes beques perquè xiquets d'ètnia gitana, per exemple, en aquest cas, se vingueren. Facilitar-los la matrícula, facilitar-los com unes beques sobretot per migrants i sobretot també per gent per gitanos. I sols n'hi ha un xiquet, Saxo, per cert, d'un alumne de Pep, que és un fenomen, o sigui, ho ha aprofitat al màxim. Sols en una persona que s'ho aprofita ja val la pena. Ja, és un gran canvi, realment. Entonces, claro, se tendría que fomentar un poco el ayudarlos un poco a que se integraren, pero también ellos también se tienen que integrar. Claro, la part complicada és això. Ahí está. Perquè hi ha molts problemes, potser problema de mentalitat, problema d'idioma, problema X, no? Situació familiar també, moltes vegades. Situació familiar, potser estan així, sols estan el pare o la mare, no estan els dos, és complicat, no és fàcil.
La integració mai ha sigut fàcil. No, totalment, totalment. Clar, antes, conectando un poquet en això, no? La situació socioeconòmica, no? de la gent, que al final el ser músic no és un hobby barato. O sigui, nosaltres igual podem veure-ho com a que, bueno, és músic també, perquè s'han criat en tota estructura i en el meu cas particular, ma casa, vamos, o sea, caminaves i tropeçaves en un instrument, són les coses. Però clar, el que és un instrument, el seu manteniment, la compra, les classes, els anys d'estudi que requereix per a això és un gasto que no tot el món pot afrontar realment. Però a la llarga tampoc és tan car, eh? Però tu pensa que així ho tenim prou més fàcil. Si tu te'n vas a un país estranger, això no existeix. Després, si vols estudiar, és tot privat. Inclús te'n vas a França o a Itàlia, és privat. O sigui, els conservatoris nacionals en França n'hi ha 2, París i Lyon. Així estem parlant que sols en València ne tenim 3 públics. O sigui, així jo crec que el que no estudia música és perquè no vol. Evidentment, després n'hi haurà gastos, no? Pues és com el que vol córrer en moto. Més car que la moto. Claro. Però és que damunt això ja no és una llavor laboral, no? Una eixida laboral, també és una llavor formativa, pedagògica, psicològica. O sigui, la música dona uns valors que, per exemple, en el deport, que pots jugar al futbol als 30, 40 anys. A partir d'ella no t'ho dona. Un músic pot estar fins que es mulli tocant. Clar. Estàvem parlant, tot aquest tema de canvis socioeconòmics, l'èmfasi que volia posar és perquè actualment molta gent, en molts temes de conversa, podem veure que la situació del músic a vegades es fa més complicada. Parlaves, per exemple, que a València hi ha 3 conservatoris públics. Sí. En Madrid també hi ha una barbaritat, però que a vegades els alumnes que tenen són menys, per tant, els professors tenen més dificultats, comencen a tancar-se escoles. Podem parlar d'una reducció de músics a nivell espanyol? Sí, però jo, perquè jo per exemple que també s'ha tocat techo. Nosaltres avui en dia a Espanya, que sí, quan jo comencé en el violí, nosaltres teníem problemes perquè sempre els estrangers eren millors que nosaltres. O la gent que ens juzgava considerava això. Avui en dia, tu saps la quantitat de violinistes espanyols que estan treballant fora, oboistes, és un escàndalo. A les millors orquestres europees n'hi ha un oboista espanyol. O trompistes. Però així tenien 2 trompes, cada un, que també són 2 germans. Un està en l'òpera de Zúrich i l'altre està en Colònia. Per no ajuntar-se. Per no ajuntar-se. O sigui que t'he dit, antes, clar, nosaltres ens formàvem fora. Ara molta gent, evidentment, se'n va formar-se fora també, però està treballant fora. Jo tinc alumnes que estan en Alemanya treballant, en Holanda, en Suècia, en Mèxic. Som ara exportadors, antes érem importadors. Clar, o sea, realment en qualsevol part d'Espanya vas i n'hi ha un professor valencià. Quan se formen les orquestes espanyoles, el boom dels 80 per ahí, la majoria de tots venien molts romanos, polacos, perquè així tampoc corda no n'hi havia tanta. I ara és tot el contrari, ara tenim que manar-los fora, perquè si no, així no caben. Ara s'exportem. Com és el cas que t'està contant, que tinc molts alumnes per fora. Volia contar un tema més a peu de carrer, no? A peu de carrer les bandes xicotetes avui en dia estan en competència amb noves formacions, tipus xarangues o altres particions del mateix estil, no? Què podien comentar d'aquest fenomen? Perquè és un canvi, o sigui, entenc que abans estaven les particions de bandes, però aquestes xicotetes agrupacions que moltes vegades són membres d'aquestes mateixes bandes, diguem, estan relegant a les bandes més petites a àmbits més marginals, no? Es diuen que les xicotes bandes estan enfrontant-se en competència. Però jo crec que no té res que veure una cosa amb l'altra. El tema xaranga sempre ha estat i estarà. I el tema banda va per un altre món. Sí que és de veres que n'hi ha bandes que fan particions, en aquest cas per anar a tocar a falles, no? Però jo què sé, crec que és una cosa, no té res que veure amb l'altra. En les bandes xicotetes, si una banda se sortia d'això, té que buscar-se això. És com en les bandes que van a moros i cristians o... Si uno paga una banda, pues té una banda, però una xaranga al final és una qüestió de comercial. Tornant un poc al tema ja de la unió, no? Havies dit que tu ets així des de setembre, octubre, no? Molt poc de temps. Quina idea... O sigui, no este, sinó l'anterior. Pues l'anterior, val.
Desde que me compré el teléfono. Des que... Home, això no se pot dir. Sí, sí. Quina idea, no? Quin projecte tens en ment, Padur, a cap en tots els anys que pugues estar com a director de la banda? Pues m'agradaria, el primer, com a profe, que me considere, que intentar portar a la Unió a on sempre he estat i l'altre, pues, intentar treure la major quantitat de músics possibles. Seria, per mi, quasi el segon seria més important. Perquè al final el prestigi te dona la jaqueta tu fora. O sigui, seria reunir-los, no? Que cada vegada la banda tinga... Sí. I després, això que has dit tu de reunir també fa molta falta. O sigui, tornar a ser la Unió que jo coneixia en els anys 80, per ahí. Això seria espectacular. Però, clar, no se pot viure d'això. N'hi ha que buscar coses noves i anar a muerte en tot. Perquè, clar, això és un tema que nosaltres hem parlat molt en àmbits privats, perquè no sé si es pot dir obertament, però com bé havies dit, hem tocat techo. No? O sigui, estigui el baby boom, no? Tot això s'hi plena de músics, n'hi ha músics en totes parts, però podem parlar de que això és ja el tope al que podem aplegar? De que ara de sobte va haver un descens de músics, de número de músics, de la quantitat de músics que n'hi ha per banda... Al final és una qüestió també o sea, és una piràmide, no? O sea, depèn de lo que la gent busca de tu, o la societat, en este cas, busca de tu, se fragua lo demés. Clar, si tu mires abans, els programes de la televisió d'abans, n'hi havia una orquestra tocant en directe. Avui en dia no n'hi ha una orquestra tocant en directe, tot és playback. Que sí, evidentment, antes n'hi havia gent que vivia... Playback en quin sentit? O sigui, vull dir... Està gravat. Ah, val, pensava que estaven tocant en playback com a tal. No, o també estan tocant en playback. No me sorprendria, clar. No, molts. Hi ha molt poca gent avui en dia en televisió ho fan directe. A més, de fet, ho fica sonido en directo o voz en directo, vol dir que se la veu, però lo que sona no. Sí. Però antes, jo que sé, tenies programes con gente joven o coses així, que tenies una orquestra darrere. Avui en dia tenim l'orquestra de televisió, que és una magnífica orquestra, on hi ha molta gent de Llíria, i la tens els dissabtes a les 8 del matí. O sigui, si nosaltres fomentem això, és molt heavy. Tenim que canviar un poc la filosofia de fer entendre les coses. Dissabte a les 8 del matí. Estem nosaltres això gravant un divendres, que l'ensaio va començar a les 10, no? Segurament acabareu a la 1 o 2, després aprendes algo i a les 8 del matí va haver algú mirant l'orquestra. És això. Avui en dia sí que tens l'opció de que tens el poso, però clar, inclús aixina. Jo recordo quan l'època, quan ton pare i jo estàvem així, els concerts de l'orquestra solament hi havia 2 canals i era el dissabte per l'espre. El veies. Uno veia la pel·lícula i l'altre veia el concert de l'orquestra de televisió, que és una orquestra que estem pagant tots. Jo conec músics que ells mateixos diuen, ostres, és que no és normal. O, per exemple, en València hi ha quantitat de televisions. Jo soc de l'Orquestra de València, no sé que ara venim un concert a l'Orquestra de València. O sigui, la societat tampoc fa perquè la gent tinga aquest hàbit en les coses. Futbol sí que tens dilluns, dimarts, dimecres, tens tots els dies. Música no... Música me referís com professional, no música lleugera. Sí, claro. O sea, claro, eso es un poc lo que yo volia plegar, ¿no? Que digamos, la Unió i la banda primitiva m'ha donat a mi la impressió, és algo que no es pot dir en este poble, que aunque ara estan, estos últims anys, viuen un poc del prestigi que han acumulat en els anys anteriors. Home, jo crec que no, perquè la Unió fa poc ha fet un certament d'orquestres, ha fet un certament de bandes, la primitiva igual, unes vegades guanyes a 3 perds, però estan ahí. Però realment aquests premis ja no tenen la repercussió que tenien abans, perquè els temps han canviat. Perquè nosaltres tampoc ho venem en Xina. Antes n'hi havia 2 televisions, ara n'hi ha 2.000. No, és una qüestió al final de lo que la gent vol de tu. O sigui, busques, tu dius, ostres, la Unió guanya el primer premi, és en el primer, en tota la primitiva, da igual. I si en la primera plana dels diaris tot el món s'entera. Però si és en l'última, i és una ressenya aixina, no s'entera ni el dato. Entonces és un poc lo que la gent, lo que la societat busque. I no es podria fer al revés? Com?
És veritat que la societat busca coses diferents, no? Per adaptar-se, diguem, a nous formats per a la societat. La societat busca coses diferents i els polítics també busquen coses que no ens Sí, ajuden bueno. massa a nosaltres. Mm. Perquè al final... Tenim el cas, per exemple, de la banda municipal de Saragossa, no? Per exemple, Que ha fet així. això és. Entonces, com generes tants conservatoris si tu no fas orquestres? O no fas per atraure gent al públic, o no fas... És complicat, eh? De totes formes, jo me fico la pell d'ells, és complicat, però algú n'hi ha que fer. No hi ha ninguna proposta o idea de com podria ser. Per exemple, mira, ahir mateix fèrem la Sinfonia Fantàstica en l'Orquestra València en el Palau i no estava al ple. Clar, i al final és I, el lloc que tindria que estar ple. És curiós. A tres concerts, lo normal és que estigui al ple, però ahir no sé per què, sí que és de veres que la gent del divendres no té bé el dijous o el dijous no ve el divendres, no? Clar. I el concert fon dijous. Ja, però en què aixina una sinfonia fantàstica té que estar plena. A lo millor és falta de publicitat, falta de... perquè després tu veus altres coses i dius, ostres, com això té tant de públic, si realment no és res, no? Per exemple, nosaltres, bueno, en tot això del tema dels bonos joves, no, que hem anat molt a l'òpera, però per el simple fet de dir pues, igual anem a òperes que nosaltres no tenim ni idea. Anarem a Tristan i Isolda, si no recorde mal, de Wagner, es menjaren 3 hores. I t'agrada? No. Per això hi vaig. No. És com si entres a un restaurant de 3 estrelles Michelin sense haver passat abans. Doncs per això dic que té que haver una part formativa, perquè si tu de nano t'hagueren portat a una òpera, Plundibar, que és una òpera per xiquets, i t'hagueren introduït en aquest món, a lo millor Tristan i Isolda al·lucines. Perquè damunt la gent, el públic de l'òpera és, no friqui, no la paraula friqui, però són molt especials. Si jo tinc amics... Se donen en compte. Sí, jo tinc amics que se gasten una porrada de diners perquè volen anar al Metropolitano. O sigui, les seves vacacions és anar-se a la Metropolitana a escoltar esta veu en aquesta òpera. Ja està. Però, per exemple, nosaltres ho diem perquè nosaltres anarem no perquè nosaltres ens agradara l'òpera, sinó que arrel de poder anar, permetir-se econòmicament anar, és quan moltíssima gent, molts joves s'han interessat. Sí, a veure, tot a pedra fa paret, però jo lo del bono social ho veig algo com més polític que a lo millor efectiu. Perquè, clar, en el teu cas, tu vas a Tristan i Isolda, clar, a lo millor no tornen a en la vida l'òpera. Però a lo millor si de xicotet t'hagueren portat a una òpera per xiquets, t'has de dir, ostres, pues això és això. Clar, tu vas a posar Tristan i Isolda, no t'has llegit el libreto, no saps de què va. Damunt és en alemà, una orquestació que és la Repera, que la música és espectacular. Sí, la música és espectacular. Tu veus ahir un home que està, o una dona... 3 hores de monòlogo. 3 hores i en alemà, pues te quedes com... Clar. Uno parla soles ho entén, no? És igual. Totalment. Però, per exemple, aquests mateixos casos es trobem en la pròpia Unió Musical, o almenys en molts concerts de la Unió, no dic sols de la banda, sinó també al millor de l'orquestra o de la banda juvenil, que és mateix teatre està buit. Bueno, venen els familiars Sí, un poc, bueno, lo de familiars això sempre ha estat. I lo de més, ja t'he dit, és una qüestió de publicitat i també de fer programes que siguin atractius. Per exemple, la tria Ferment Rubén Simeu i estava a tope. Són programes que, evidentment, no pots fer tot programes que siguin per públic, no? Tens que fer també informatiu, Claro. però sí que és important. O també algo que sigui realment diferent. Quan fas sarsuela, això se nota. El públic d'antes, ostres, te venen les persones més majors i que tens que fer de tot, i a part, en el cas de la sarsuela, jo la fiu també per una labor formativa. La sarsuela és un patrimoni que tenim nosaltres i no el gastem. Totalment abandonat, sí. I són realment són obres mestres. Jo tinc amics estrangers que quan toquen sarsuela al·lucinen en colors. Claro. Ja per anar finalitzant, nosaltres sempre donem l'oportunitat al convidat, en aquest cas el convidat som nosaltres, de demanar un xicot de mensatge a tots els oients, no? En aquest cas a la banda. Aleshores, el que puguis dir és la teva oportunitat. És que a Singeria tenen 2 societats musicals fantàstiques i que el que tenen que fer és apoyar-les independentment cadascú de la banda que és de la societat que tinga, i realment que vinguin a disfrutar de lo que tenen, que no saben lo que tenen. Sou comptes fora i la gent al·lucina. L'altre dia hi havia xinos mirant i estaven els ulls oberts. Ja no apareixien ni xinos, no? Clar, perquè sols existís així.
este patrimonio y el tener que saber, sobre todo, disfrutar-lo, que és que realment és per ells. És el que diu els músics. Moltes vegades el que nosaltres fem no és per nosaltres, és per al públic, i normalment en el públic està les persones que més vols. Doncs això n'hi ha que aprofitar el màxim tant del músic al públic com del públic al músic. Doncs bueno, Vicent, moltíssimes gràcies. Ha sigut un Encantat. autèntic plaer. Igualment. I res, ara dirigir-me a nostres oients per allà. Moltíssimes gràcies per escoltar aquest episodi. Espero que us hagi agradat moltíssim. I res més, donar moltíssimes gràcies, Vicent, per concedir-nos aquesta xicoteta entrevista. A Cristina per organitzar tot el tema del teatre, que li hem donat un poc de cul per poder gravar així, que és una autèntica meravella. Sí, claro, és que és això. Poder tindre un escenari, una escenografia com aquesta. I sobretot, bueno, dirigir-me als oients, a les plataformes que estigueu mirant-nos, sobretot, moltíssimes gràcies per escoltar-nos i sed felices.